aquesta visita és una visita molt, molt personal. Jo quan, cada vegada, i és des de fa anys, que vinc al Museu Picasso, vinc directament a aquesta sala. Hi ha una obra poc important de Picasso. Molt poc important. I, en canvi, per mi altament significativa. Jo em trobo sempre mirant un dibuix que us convido a veure. És un dibuix molt modest, molt humil, en el qual apareix ell. I apareix ell als peus d'un llit, en el qual hi ha un nu, amb una actitud molt delicada i posant la mà sobre el cul d'una noia. Es diu Nu ajagut en Picasso, assegut als peus. I, sincerament, a mi aquest petit dibuix m'emociona. Hi ha una altra manera d'enfocar aquest treball de dibuix o de pintura, i és l'establir una connexió amb tot el que ens envolta. I jo penso que això és el més important. Per tant, jo el que us proposaria és que qui vulgui, dibuixi. Seguint les sales, d'una manera el més distesa possible, amb un paper i un llapis a la mà. Sí? Vinga. Dibuixeu el que us doni la gana. Hi ha algú, en aquest cas Picasso, que s'enfronta amb una obra fonamental de la cultura, no només de la pintura, sinó de la cultura mundial, que són les Menines de Velázquez, i intenta fer-li una rèplica, perquè està fent això, i al mateix temps fer-la amb uns mitjans completament diferents. I el que aquí veieu és tot el recorregut que aquesta persona fa per intentar descobrir què hi ha darrere d'aquesta pintura.